amb el temps. I un dels aprenentatges més grans que hem fet és que si estem units, si estem junts, som imparables. Això no hi ha qui ho aturi, però necessitem estar junts i per això és tan important que la societat civil no renunciï a seguir pressionant a tothom, els nostres polítics, els d'aquí i els d'allà, perquè escoltin la veu de la ciutadania. El que estem fent és lluitar per millorar la societat i mai renunciarem a millorar la societat catalana. Segur que sense tots vosaltres jo no hagués pogut resistir ni un sol dia a la presó. Ha sigut gràcies a tots vosaltres i permeteu-me que us digui que ha sigut un orgull enorme, que em fa una alegria immensa haver estat a la presó i seguiria estant per defensar la democràcia i la llibertat. Moltíssimes. Davant del dilema entre obeir lleis injustes o exercir drets fonamentals, sempre exercirem drets fonamentals. La llei superior és la llei de la pròpia consciència, que ningú no ho dubti mai.